I el segon tema envoltant de l'oci nocturn que volem portar aquí al ple, fa un parell de dies hi ha hagut una mica una situació en aquest municipi, i és que si bé fins ara s'havien autoritzat les actuacions musicals en viu que es feien en els bars de Blanes, recentment han rebut, mentre anteriorment se'ls feia una certa tolerància, se'ls permetia fer unes actuacions musicals concertades en aquests bars demanant autoritzacions i pagant les corresponents llicències, de manera sorprenent tots aquests bars, no posaré noms i cognoms, però hi ha un conjunt de bars ben coneguts a Blanes que han rebut una negativa absoluta a poder fer aquestes autoritzacions. Sobre aquestes autoritzacions voldríem entrar. Actualment tenim una ordenança que pels bars regula, dic l'article 3 concretament, que fa referència a aquests bars, defineix música de fons ambiental com la propagació i difusió de música mitjançant elements electrònics de petit format, de baixa intensitat i de potència, o en directe mitjançant la veu humana o instruments acústics sense altaveus ni amplificadors en establiments que no tenen com a objecte principal l'ambientació musical. És a dir, ara mateix tenim una ordenança que ens diu que només autoritzem veu directa i sense amplificadors. I clar, això xoca molt amb la possibilitat real, que com no vingui Pavarotti a cantar és molt complicat que una persona, primer amb una guitarra elèctrica sense amplificador no funciona, i segon, quan estàs en un bar d'ambient, o un mínim micròfon i un mínim altaveu o no és possible. I segon, que aquest no és el problema de fons, és a dir, un partit de futbol amb la música tota hòstia pot arribar a fer més soroll tranquil·lament que un concert de música en directe amb un amplificador. Com que existeix aquesta realitat entre un desfasament al que regula l'ordenança i el que realment existeix i la realitat social i palpable i diària de la vila, el mateix equip de govern el dia 10 d'abril, quan fa un decret per fer aquesta excepcionalitat d'autorització de concerts aquest estiu, fa una exempció directa que diu, tot i que l'ordenança digui això, autoritzarem en aquests espais també, autoritzarem que es pugui fer amb amplificadors i que es pugui fer amb aparells de petit format. És a dir, no estem parlant aquí de portar AC/DC a tocar Blanes dins d'un bar, entenem que evidentment que no és possible i que això ja hi ha uns establiments que compleixen aquestes funcions, però que si tenim un teixit a Blanes que té música en viu, que hi ha un sector de l'oci que demana, i després de tota la matxacada que se'ls ha fotut al sector de l'oci i de la restauració de Blanes, entre altres, per les zones blaves, si tenim aquesta manera de dinamitzar tot aquest sector, que vosaltres mateixos vau utilitzar-ho aquest estiu, crec que no estaria de més solucionar aquest problema. Ara mateix la resolució ha sigut corto por lo sano i denego els permisos. El que demanaríem i el que demanem com a grup és, primer, que us convoqueu al sector, que us reuniu, perquè hi ha un problema gros, que podeu arribar a, si és necessari modificar l'ordenança, portem-la, ajustem-la a la realitat, actualitzem-la, no hi tenim cap problema i ens oferim com a grup a fer-ho si ho necessiteu, com hem fet amb la resta d'ordenances, que hi ha hagut d'haver-hi comissions redactores, però el que demanem és que es posi solució en aquest problema. No, perquè és que perdona, és que t'estan gravant, perdona, posa't el micro. No he visto a nadie que aquí que no... Jo te l'explico perquè ja tots ho sapigueu. Això s'està gravant, després us podreu veure, i per tant el fet de parlar aquí vol dir que esteu donant conformitat a que se us gravi, perquè s'està gravant. ¿Me entiende entonces que una guitarra necesita un amplificador? Porque si no, no suena. Bueno. Gracias. Y lo que quería decir es por qué se ha cortado de forma tan tajante habiendo una queja que no es además vecinal, sino que está claramente que es por un local del mismo gremio que nosotros, y no le encuentro ningún motivo y ninguna razón. Está claro que ha sido por ánimo de lucro y está quitando a lo que es la comunidad de Blanes algo tan bonito y que es tan preciado como la música, habiendo la calidad de músicos que hay aquí en Blanes y en todas las rodalías. Molt bé, gràcies. Andreu Ruiz. Bueno, jo em presento, soc Andreu Ruiz, me coneixen com a Runa Blanes, soc un músic d'aquí. Aquí faig com l'alcalde, lamentablement, després de l'estiu passat, va anomenar com música que no era música sinó soroll. Jo sóc una de les persones que fa soroll, es veu que no faig música, sóc músic i professor, però no faig música, faig soroll. Però a més, a part de fer soroll i molestar els veïns amb el meu grup, em dedico a fer acústics, jo amb la meva guitarreta, per bars tant d'aquí com d'altres llocs.
Vale? Aquí s'ha parlat de la normativa de la Generalitat. A vegades me sento inclús una mica idiota perquè sembla que la gent cregui que venim aquí a escoltar i no sabem del que estem parlant, però tenim contactes amb gent tan capacitada com els tècnics de l'Ajuntament o com a advocats que ens orienten i ens parlen de com s'han de fer les coses, i sabem que la normativa envers el soroll ve de la Generalitat, però que mitjançant l'ordenança municipal i depenent de la voluntat del govern sí es poden fer algunes vies alternatives, ja sigui amb diferències horàries, amb quins instruments poden no sonar, perquè evidentment les vibracions d'una bateria no són les mateixes d'una guitarra acústica amb un amplificador que segurament no fa ni de lluny el mateix soroll que una gent escoltant un partit de futbol. És a dir, que jo el que demano és que l'Ajuntament m'expliqui per què no hi ha aquesta voluntat de crear una ordenança que posi una via alternativa a les normatives dels decibels, perquè nosaltres no volem molestar ningú, sinó que volem dinamitzar el poble, i també dir que jo entenc que al final no tingui cap resposta conclusiva, perquè en aquest poble sabem tots que si no tens un nom com Miquel Pla, per exemple, no tens resposta. Gràcies. Molt bé. Sergio González. Sí, va. Bueno, a mi bàsicament gairebé ha fet la mateixa pregunta que jo. Pues ja està. No, he dit gairebé, em sembla que vostè no escolta i està amplificat. A mi m'agradaria només puntualitzar una coseta. Perdona, et demano que tinguis una mica de respecte. Tinc tot el respecte del món. Estàs parlant en el ple municipal. I amb l'alcalde de Blanes. I aleshores, si tu fas la mateixa pregunta que ell, el reglament el que estableix és que no hi ha d'haver-hi repreguntes en aquest sentit. És a dir, si tu tens una nova pregunta, la fas i ja està, no hi ha cap problema. Acabo de dir que gairebé ha fet la mateixa pregunta. Només volia dir... Va, Sergio, va, tira. Sisplau, fes. No tira, vull dir, fes, pregunta... Volia dir, sincerament, que si es podria fer servir algun exemple d'ordenança que no fos la de Blanes, perquè tenim clar que hi ha altres llocs on es fan activitats d'aquest tipus, per fer una espècie d'ordenança tipus que permetés aquest tipus d'activitats aquí. És a dir, una redacció que permetés que això fos així aquí. No cal investigar gaire com per saber que això es fa a altres llocs i que aquest tipus d'ordenances existeixen, potser, segons el que s'ha exposat en aquest ple, fora de la legalitat. És el que s'ha exposat en aquest ple. Per això dic que si es pot fer servir d'exemple, com s'ha fet servir en altres àrees com urbanisme i sanitat, aquesta, diré, legalitat, com per fer servir aquesta legalitat per crear una ordenança que serveixi per fer aquest tipus d'activitats com es fan a altres llocs. Molt bé. Gràcies. Gràcies. El senyor... Escolteu, si teniu aquesta ordenança, porteu-la. És a dir, per exemple, en un establiment, possiblement el que ha anomenat aquest senyor, el que es diu és que simplement es demana, es requereix que cessi l'activitat i que aquest local s'adeqüi a les normes, perquè la norma ho permet. És a dir, la norma ho permet, però s'ha d'adequar i ha de deixar de ser bar i passar a ser bar musical. És tan senzill com això, és a dir, la nostra ordenança ho permet. Si vosaltres porteu una ordenança que diu en els bars es pot fer això i el límit d'això és aquest, porteu-la perquè la farem revisar, no tenim cap problema. Ara bé, si és un bar musical ho pot fer-ho, perquè compleix una sèrie de paràmetres. Un bar no, i aleshores és un canvi de llicència de l'establiment. Evidentment voldrà dir que s'ha d'adequar aquest establiment i hi haurà d'haver-hi un tècnic que fa un projecte i que diu hi ha d'haver-hi aquest tipus de porta, hi ha d'haver-hi aquest tipus de finestres, hi ha d'haver-hi aquest tipus d'aïllament. I ja està, com han fet altres. I per tant, aquí nosaltres hem estat tolerants i s'ha estat fent en forma tolerant, per molt que vulgueu criticar. S'ha fet, però quan hi ha qualsevol tipus de denúncia hem d'investigar-ho i hem de provar-ho. I evidentment en un establiment concret ja fa temps que anem sentint sí, ara ho faré, sí, ara ho faré, sí, ara ho faré, però ja ha passat molt de temps.
I per això, en aquest concret establiment, se li ha dit, escolta, s'ha acabat, fes-ho, sisplau, d'una vegada, perquè si no, els que ens hi juguem el coll som nosaltres. Som nosaltres que ens hi juguem el coll, m'entens? Perquè si això es porta a qualsevol fiscal de medi ambient, els que patirem serem nosaltres. Per tant, aquí s'ha de fer bé. L'establiment ha de complir les normatives. Ja està, no hi ha més problema. N'hi ha d'altres que són bars, com aquest, i també se'ls anava tolerant. Però, clar, què passa? Que de vegades el volum ara puja una mica perquè m'agrada més, ara una mica més. Escolteu, però no pot ser això, és a dir, està regulat per llei i no crec que hi hagi cap ordenança que superi el que diu la llei, perquè això no pot ser. Porteu-la. Aquí trobareu, en el cas de Blanes, trobareu unes instruccions que fem per l'estiu perquè es puguin fer reguladament temes a fora. Però no és una ordenança, No, són unes instruccions temporals per afavorir que el nostre poble en unes hores concretes es pugui fer. Però aquí les peticions que tenim és de tot l'any, 2 o 3 dies a la setmana, per fer música en directe i amplificada. I això contradiu, no us podem donar un paper signat. Per molt que ens agradi la música, potser a mi no m'agradarà la que fas tu, o potser sí, vés a saber. Però això és independent. Però me refereixo a que tu, jo i tothom hem de complir la legalitat que hi ha, no hi ha més, em sap greu, però és això el que hi ha.